Molt bona tarda. El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Sáiz Meneses, ha rebut amb alegria i satisfacció l'anunci del nou papa francès, el jesuïta argentí Jorge Mario Bergoglio. De seguida l'escoltem explicant com el veu com a persona i nou líder de l'Església. Abans, el sumari. Una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea afirma que la norma espanyola dels desnonaments és abusiva i contrària a la llei europea. Això obligarà a modificar la legislació. Terrassa promociona l'oferta universitària al Saló de l'Ensenyament de Barcelona. L'Ajuntament compta amb un estand on informa dels estudis que es poden cursar al campus universitari de la ciutat. El cartell de l'onzena edició de la Fira Modernista s'inspira en una rajola de la Casa Bauman. Aquest edifici recuperarà protagonisme coincidint amb el seu centenari durant la fira. El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Sáiz Meneses, ha rebut amb alegria l'anunci del nou papa, el jesuïta argentí Jorge Mario Bergoglio, que es farà anomenar francès com el sant dels pobres. Sáiz Meneses va tenir l'ocasió de conèixer-lo l'any 2006 durant uns exercicis espirituals. De la seva primera aparició com a papa en destaca la senzillesa, l'assumpció del pes de la responsabilitat i que pregués per tothom. A més, augura que és un home preparat per donar resposta als reptes actuals de l'Església i als que li plantegi el món. Ha estat una certa sorpresa perquè hi havia travesses de 20 noms, després altres de 10 i altres de 5, i més aviat ell no sortia, però des del moment que es va saber, doncs, contentíssims tots. La impressió que a mi em va quedar és d'un home, doncs, espiritual, profundament espiritual, també un home auster i que mira de viure austerament i pobrament, ben format, perquè havia estat jesuïta i amb tota la formació jesuítica, i amb una experiència pastoral dilatada també, perquè s'ha dedicat a l'ensenyament, també ha estat superior, provincial, bisbe auxiliar, bisbe, és a dir, una formació i una experiència molt completa. I un home a la vegada, doncs, valent i ferm, humil i senzill, però molt ferm i molt valent i amb molta llibertat d'esperit. I el fet de venir des de Llatinoamèrica, doncs jo crec que una mica esponja, diríem, tot el que és l'estructura i la cúria i el govern, i és com una alenada d'aire fresc. Canviant de tema, el Consell Escolar Municipal s'ha reunit aquest dimecres. Durant la reunió s'han tractat temes com la disminució d'alumnes de matrícula viva i de P3. També s'ha acordat donar suport a l'escola Can Montlló per evitar el seu tancament. El descens de la matrícula viva, el procés de preinscripció del curs 2013-2014 i el suport al no tancament de l'escola Can Montlló han estat alguns dels temes que s'han tractat aquest dimecres en la reunió ordinària del Consell Escolar Municipal. Les dependències de l'Institut Les Aymerigues, al barri de la Maurina, han acollit aquesta reunió presidida pel regidor d'Educació, Manel Pérez. Des de l'inici del curs al setembre passat i fins ara, els centres escolars de Terrassa han rebut 481 incorporacions d'alumnes nous en l'etapa de primària. Són 78 sol·licituds menys que l'any passat per aquestes dates. La dada constata que la matrícula viva va de baixa, sobretot en el contingent d'alumnes estrangers, mentre que hi ha un increment dels que venen de diferents punts de Catalunya. També el Consell Escolar ha abordat el descens demogràfic que afecta a les places de P3 i a l'increment notable per aquest curs en la demanda de places de l'ESO. Així mateix, s'ha recalcat la necessitat de disposar d'una partida pressupostària que permeti la construcció dels equipaments dels instituts de Can Roca i de les Aymerigues i també el de l'escola Sala i Vedrines. D'altra banda, el Consell Escolar Municipal ha donat suport majoritari al manifest presentat per l'escola Can Montlló contra la decisió de la Generalitat de tancar el centre a final de curs. La norma espanyola dels desnonaments és abusiva i contrària a la llei europea. Ho afirma avui aquest matí el Tribunal de Justícia de la Unió Europea en una sentència. Això obligarà a modificar la legislació espanyola perquè actualment no garanteix drets bàsics del consumidor.
Molts desnonaments quedaran aturats de moment. De fet, ja hi ha jutges que, intuint que la llei espanyola pot quedar inhabilitada, fa setmanes que ja van decidir suspendre tots els desnonaments. I relacionat amb els desnonaments, de Terrassa, l'alcalde Jordi Ballar ha sortit al pas de les crítiques que s'han llançat des de la plataforma d'afectats per la hipoteca, assegurant que, malgrat no tenir competències, l'Ajuntament ha donat la màxima prioritat a aquest tema. L'alcalde ha reiterat el seu compromís amb totes les famílies de la ciutat afectades pels desnonaments. Els membres de la PAC van demanar reunir-se amb Ballar el passat dia 6 de març, una reunió que l'alcalde va emplaçar per al proper divendres. Algunes veus de la plataforma han criticat el paper del consistori en aquesta problemàtica, un fet que l'alcalde ha lamentat. Aquests dies Barcelona acull el Saló de l'Ensenyament i un any més Terrassa també participa en aquest certamen. D'aquesta forma es vol informar dels estudis que es poden cursar al campus de la ciutat. Terrassa promociona l'oferta d'estudis universitaris i superiors al Saló de l'Ensenyament de Barcelona, que ha obert les portes aquest dimecres. El Servei d'Universitat i Societat del Coneixement de l'Ajuntament compta amb un estant a la fira on informarà fins al proper diumenge dels estudis que es poden cursar al campus universitari de Terrassa. D'aquesta manera es vol promocionar la dimensió universitària de la ciutat, tant per la varietat de l'oferta formativa com per l'ampli ventall de serveis i recursos adreçats als estudiants. Esperem que durant aquests 5 dies hi hagi molt d'interès i bons resultats, que com cada any ho ha anat fent, per tal d'atraure tots els estudiants al nostre campus. De fet, durant tot aquest matí han anat passant força gent de Girona que s'han interessat en venir a estudiar al campus de Terrassa. A Terrassa es poden cursar 141 titulacions oficials diferents a través de les 5 universitats representades, que van des del cinema i l'audiovisual, l'aeronàutica, les telecomunicacions i imatge i so, fins a sectors més tradicionals com la gestió empresarial, l'infermeria i la teràpia ocupacional. I un guany també com una novetat, hem editat també un tríptic en el que el que fem és promocionar tot el tema de màsters i postgraus que abasta tota la presència universitària. Algunes de les titulacions només es poden fer a Terrassa i són úniques al sistema universitari català. L'oferta docent es pot cursar de manera presencial i a distància. L'IKEA de Sabadell ha rebut més de 600.000 visitants des de la seva obertura el 4 de desembre passat. La majoria de clients, el 92%, provenen de la província de Barcelona, especialment de Sabadell, un 18%, i de Terrassa, un 16%. En menor quantitat destaquen visitants d'altres poblacions properes. De Sant Cugat hi ha passat un 8% i de Manresa, un 5%. La previsió de visitants que ha fet l'empresa sueca per al primer any és de 3 milions de persones. De moment sembla que el nombre de visites va a bon ritme. Des d'IKEA creuen que el concepte de negoci de la companyia ha estat molt ben acollit pels vallesans. Ho demostren els 135.000 clients que s'han unit al club de fidelització IKEA Family, fent-se la targeta gratuïta que ofereix serveis i avantatges exclusius, com ara descomptes especials o invitacions a seminaris gratuïts relacionats amb la decoració i la llar. Els farmacèutics exigiran interessos de demora a la Generalitat per l'impagament dels medicaments ja dispensats, però descarten un nou tancament patronal com el del passat 25 d'octubre. Així ho han decidit en una votació aquest dimarts. De moment, les farmàcies no tancaran perquè no ho veuen útil, però sí reclamaran a l'administració interessos de demora com a conseqüència del retard en el pagament de les factures dels medicaments del CatSalut. En aquesta votació, els farmacèutics també han aprovat convocar una manifestació unitària a la plaça Sant Jaume la setmana que ve i recollir signatures per demanar al Parlament que l'administració prioritzi el pagament dels medicaments ja dispensats. El Casal Cívic de Can Aurell acull fins divendres sessions sobre salut òssia, on es faciliten eines de prevenció contra l'osteoporosi, una malaltia que afecta principalment dones majors de 50 anys. A partir dels 50 anys, moltes persones, sobretot dones, pateixen osteoporosi sense saber-ho. Es tracta d'una malaltia dels ossos que condueix a un major risc de fractura. A Espanya afecta 2,5 milions de dones. El 40% està sense diagnosticar i un percentatge elevat no rep tractament.
Informació i prevenció són les millors eines en aquests casos. Per això l'Ajuntament, en col·laboració amb la Fundació Hispana d'Osteoporosi i Malalties Metabòliques Òssies i Poleva Calcio, impulsen aquests dies a Terrassa la campanya Salut Òssia i Activitat Física. Fins divendres, al Casal Cívic de Can Aurell es fan gratuïtament densitometries òssies, conferències sobre nutrició i xerrades informatives. La conseqüència final, perquè és una patologia que no presenta cara, és la fractura. Entonces, al año se producen solo de cadera 55.000 fracturas, con un gasto superior a los 220 millones de euros. Lo que intentamos, conjuntamente con el Ayuntamiento, en este caso de Terrassa, és potenciar la prevenció. Tot i que hi ha factors genètics, una dieta equilibrada i la ingesta de calci és fonamental. Des de FOEMO, la recomanació per a una dona adulta és de 2 gots de llet al dia, sense cafè, un tros de formatge i un iogurt. Altres aliments també contenen calci, com els fruits secs, els llegums i els vegetals, però en menor quantitat. L'exercici físic també és molt important, perquè la massa muscular regenera la massa òssia. Més que res m'ha interessat molt, perquè sorprendre no, perquè jo ja tinc una edat i, esclar, no es pot demanar peres a l'olmo, que diuen. Però bueno, sí, m'ha agradat molt que m'hagin pogut fer això i aviam, sobre això doncs mirarem a veure què podem fer. És bo, m'ha dit que boníssim, per la meva edat boníssim. O sigui que jo pensava que estava molt fumuda i es veu que no. Les jornades de salut òssia s'han inclòs en el programa d'activitats del Dia Internacional de la Dona 2013. Es pot aconseguir la justícia social de gènere i d'ètnia amb les polítiques econòmiques neoliberals? O l'actual sistema capitalista patriarcal genera per si mateix desigualtats? Aquesta és la reflexió que impregna totes les pàgines del llibre Revolucionando, Feminismos en el 15M. L'obra es va presentar ahir a la tarda al Casal de la Dona. L'acte va comptar amb la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, i forma part del programa commemoratiu del Dia Internacional de les Dones. La coordinadora del llibre, Joana García, i Adriana Sabater, representant de Feministes Indignades de Barcelona, van defensar la necessitat de fer una autèntica revolució que transformi l'economia i la societat. L'obra reuneix articles escrits per comissions i assemblees feministes de diferents ciutats de l'Estat que van participar a les manifestacions del moviment 15M. Quantes podien transferir-ho per esmarcar la prostitució, etc. La Biblioteca del Districte 6 continua amb l'edició del cicle de xerrades Cerquem Salut, que es desenvolupa durant tot el curs amb un total d'11 activitats fins al mes de juny. Aquest dimecres s'ha pogut seguir la xerrada Malalties Invisibles, Fibromiàlgia i Síndrome de Fatiga Crònica. Ha anat a càrrec d'Albert Guerrero Palmero, psicòleg clínic i infermer de família i comunitària del CAP Terrassa Nord. L'objectiu del cicle és oferir recursos d'informació que ajudin els ciutadans a prendre decisions per resoldre aspectes de la vida quotidiana relacionats amb la salut. A més, la biblioteca es converteix en un fòrum que permet desenvolupar i compartir noves habilitats i coneixements. Afectar la família, perquè tampoc ho entén, no és una herida. Entonces hay un poco en un círculo de soledad. El 2012, al Vallès Occidental es van recollir 54.000 litres d'oli domèstic. Tot i això, encara cal millorar aquestes dades. Per fer-ho, s'ha impulsat una iniciativa per fomentar el reciclatge entre els més petits. 15 escoles de 10 municipis de la comarca participen en un concurs de recollida d'oli domèstic usat, 5.500 alumnes i més de 350 docents. L'activitat L'Oli és recurs s'inclou dins el projecte Educo, una iniciativa europea que pretén implicar activament les famílies en aquesta tasca. Hi ha pares i mares que s'han apuntat, no feien reciclatge, i s'han apuntat, s'han sumat a reciclar arrel que des de l'escola doncs es treballa tot aquest tema. Un dels centres que participa en el concurs promogut pel Consorci de Residus amb el cofinançament de la Diputació és l'escola Serra de l'Ubac. L'altre centre terrassenc és la Tecnos. Nosaltres som Escola Verda, des que vam començar l'escola, ens vam adherir al projecte i llavors el que pretenem aconseguir és que la gent es vagi conscienciant més. I pensem que després d'aquesta rutina, agafar aquest hàbit, els nens i les famílies després continuaran
tenim consciència, no?, de no llançar l'oli a l'aigüera. Durant 15 dies es fan tallers de sensibilització a les escoles adaptant les activitats a cada edat. Per exemple, aquest imant enganxat a la nevera recordarà l'hàbit de reciclar. Després i fins al maig, els nens i les nenes recolliran l'oli a casa i el portaran a l'escola. Cada alumne rebrà un envàs com aquest, que retornarà ple i es canviarà per un buit i net. La recollida i neteja d'envasos la realitza una empresa d'inserció sociolaboral on hi treballen persones en risc d'exclusió i l'oli recollit es tracta en una planta per a produir biodiesel. Em sembla bé perquè per no contaminar tant i no afectar tant el medi ambient. Per recollir l'oli, per fer biodiesel, per no contaminar tant i fer un planeta més net. L'escola que reculli més litres serà la guanyadora. El premi serà la celebració d'una festa sostenible i del reciclatge que inclou jocs, tallers i una visita al Museu de les Aigües. El fred continua amb nosaltres. A Terrassa aquest dimecres el termòmetre ha baixat respecte als últims dies i la pluja ens ha acompanyat durant bona part de la jornada. Unes precipitacions que han estat en forma de neu en alguns indrets. És el cas del Parc Natural de Sant Llorenç. El cim de la Mola continua ben enfarinat des d'ahir. Unes precipitacions en forma de neu que també s'han pogut veure a punts com la part alta de Matadepera o Vacarisses. Sembla que avui les temperatures pujaran una mica, però es mantindran baixes fins la setmana que ve. El Terrassa ha de guanyar aquest diumenge a la Verneda si vol continuar somiant amb l'ascens. El conjunt de Miqui Carrillo ha fet una segona volta espectacular, sumant 16 dels últims 21 punts possibles. Tradicionalment al Terrassa no li han anat bé les segones voltes a la Lliga. Tant a segona divisió B com ja en la seva etapa tercera, els números del conjunt agarenc en el segon tram de la temporada li han impedit assolir els objectius de play-off que s'havia proposat. Aquest any, però, s'ha girat la truita. Després d'un pèssim inici que va mantenir l'equip de Miqui Carrillo en zona de descens des de la jornada 2 fins a la número 7, a poc el Terrassa ha anat escalant llocs de la classificació. A la jornada número 19, que tancava la primera volta, els agarencs ocupaven la dotzena posició després de perdre a Figueres. El play-off estava a 10 punts i per davant hi havia 7 equips més que lluitaven per la zona noble. L'inici de la segona volta no convidava l'optimisme al sumar la segona derrota consecutiva al Camp de l'Europa. La quarta posició ja estava a 11 punts, però a partir de llavors els números del Terrassa han estat uns altres. El balanç en les darreres 7 jornades és de 5 victòries, un empat i tan sols una derrota, la relliscada a l'Olímpic contra el Manlleu. L'equip de Carrillo ha sumat 16 dels últims 21 punts possibles. Números de play-off, doncs, en aquesta segona volta, només superat per 2 dels 4 equips implicats en l'ascens, Cornellà i Europa, que han sumat un punt més que els terrassencs, 17. La quarta posició està ara a 5 punts i per davant d'ells només hi ha Figueres, Poble de Mafumet i Rapitenca. La progressió dels de Carrillo, però, ha de tenir continuïtat aquest diumenge a la Verneda, si el somni de l'ascens es vol mantenir viu a les 11 jornades que queden per acabar la competició. Sí, la setmana passada ens fèiem ressò de la convocatòria de la jugadora de natació Raquel Roldán amb la selecció espanyola femenina de waterpolo. De nou, Ricard Alarcón ha estat cridat per l'absoluta masculina. El seleccionador legarenc Rafa Aguilar ha elaborat una llista de 13 jugadors per desenvolupar unes sessions d'entrenament a l'àrea olímpica i al CAR de Sant Cugat el proper diumenge i dilluns. La segona inclusió de legarenc mostra un cop més el bon paper que està tenint amb el seu equip aquesta temporada. En la convocatòria elaborada per Aguilar no hi figura cap integrant de l'Atlètic Barceloneta, perquè dimecres vinent l'equip mariner disputa a Romania el partit de tornada de vuitens de final de l'Eurolliga. L'11 i 12 de maig, Terrassa viurà de nou la Fira Modernista, una de les cites més esperades de l'any. De moment ja es coneixen el cartell del certamen. La imatge reprodueix un element decoratiu de la Casa Bauman. Aquest és el cartell que anuncia una nova edició de la Fira Modernista, que aquest any se celebrarà els dies 11 i 12 de maig. Es tracta d'un treball fet pel Servei d'Imatge i Comunicació de l'Ajuntament i reprodueix el dibuix d'una rajola del 1900 que es troba a la cuina de la Casa Bauman.
Justament la Casa Bauman, en aquesta 11a edició de la fira, recuperarà un cert protagonisme, amb visites guiades o teatralitzades, coincidint amb el seu centenari. Aprofitant doncs, que és el centenari de la que coneixem com a Casa Bauman, però que en el seu principi era la Casa Joan Maria Coll i Becarrí, doncs, donar a conèixer a través d'aquest centenari a la ciutadania i aprofitant la Fira Modernista la Casa Bauman i aquest cartell el que fa és recollir un element d'aquesta casa, en concret una rajola de la campana de la cuina. La fira també recuperarà la figura de l'arquitecte Josep Maria Coll i Becarrí, que a banda de la Casa Bauman va fer autèntiques joies modernistes a la ciutat, algunes de desaparegudes. Recuperem la figura d'un gran arquitecte, una persona que ens va deixar jove, vull dir, va morir 4 anys després de la construcció d'aquesta casa, el 1917, i que ens queden tres elements molt importants a la nostra ciutat. Un és la Casa Bauman, l'altre és la capella de Can Boada i l'altre és el parc de desinfecció. Malauradament, la història va deixar pel camí dos grans edificis, l'antiga escola Torrella i el centre mèdic. D'altra banda, la comissió de la Fira Modernista estudia crear, de cara a l'edició de l'any que ve, uns protocols a l'estil dels de Festa Major per concretar aspectes fundacionals i preservar l'essència per la qual va ser creada. La Fira Modernista de Terrassa va ser declarada el 2006 per la Generalitat Festa Local d'Interès Turístic de Catalunya. Arribem al final. Recordin que tindrem més notícies en properes edicions informatives a Canal Terrassa Vallès, la Ràdio Municipal i el portal terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció un dia més. Que vagi molt bé.